Pérez, que és el nostre protagonista a l'entrevista de Lleida al dia. Isidre Alférez, bona nit i benvingut. Bona nit, gràcies. Gerent d'Imartec, juntament amb Marc Saló, que avui no ens han pogut acompanyar per problemes personals, però amb tu parlarem de la biomassa i de tot això que envolta precisament la biomassa, que hi ha molts mites que ara segurament quedaran també desmitificats en aquesta entrevista. L'esgotament a poc dels combustibles fòssils ha fet disparar l'interès per la biomassa? Sí, és així. Tant l'esgotament dels combustibles fòssils com l'increment del preu en els últims 10 anys, sobretot. És a dir, si nosaltres mirem el preu del gasoil, per dir-ho així, fa 10 anys, doncs segurament estaria sobre al voltant d'uns 50 cèntims al litre, i fins fa poc el gasoil l'estem comprant al voltant d'un euro. Per tant, podem dir que en 10 anys els combustibles fòssils han pujat entre un 80 i un 85%. Per què apostar en tot cas per la biomassa? Quins avantatges i quins inconvenients podríem dir que té, si és que en té? Bé, sí, com a tot, evidentment, té la part positiva i també té la seva part negativa, no? La part positiva de la biomassa, bàsicament, és un tema d'estalvi. És a dir, a dia d'avui, la possibilitat d'utilitzar o bé estella, o bé pelet, o bé altres policombustibles que realment es poden utilitzar en un equip d'alta tecnologia, ens permet estalviar sempre entre un 40 i un 50% respecte als combustibles fòssils. Entenem combustibles fòssils com pot ser el gasoil, pot ser el gas propà o inclús també el gas natural, que és el que realment ens trobem més a nivell de ciutat, no? A nivell d'inconvenients, doncs m'atreviria a dir que el principal inconvenient de la biomassa o el taló d'Aquil·les de la biomassa és l'espai. És a dir, requerim d'una caldera que no és petita, la dimensió d'una caldera de biomassa no és la dimensió d'una caldera de gas, i a més, li hem d'afegir un component físic que és l'emmagatzemament del sòlid, del combustible sòlid. Recordem que aquí estem emmagatzemant pelet, estem emmagatzemant estella forestal i per tant necessitem molt volum per poder-lo emmagatzemar. Aquest seria el principal hàndicap, per exemple, a l'hora d'instal·lar-lo en diferents comunitats de veïns, que moltes vegades molts edificis careixen d'aquest espai que és necessari, que tampoc és tan ampli, no? Perquè un pot pensar, bueno, clar, és que posaran aquells típics silos que hi ha normalment a les granges d'animals, etc. Es pot posar allò, però hi ha moltes maneres també de posar i d'emmagatzemar tot aquest material que després ha de ser cremat, no? Correcte. Un dels principals problemes al final de la biomassa és la incertesa. És a dir, moltes vegades pensem que quan parlem de sitja, el primer que ens ve a la ment és la típica sitja de granja. En una granja, evidentment, ficarem aquest tipus de sitja, però si, per exemple, estem en comunitats de veïns, si estem en residències d'àvils, si estem en hotels, normalment treballem amb solucions ja més compactes, normalment modulars, amb un nou producte que aprofito per presentar que es diu BeyondBox, que són centrals molt acotades a nivell d'espai i que realment les construïm a les nostres dependències, les desplacem fins al client final i allí és on instal·lem. Per tant, al final l'espai sí que és veritat que requerim d'espai, però nosaltres intentem acotar al màxim de possible. Avui en dia s'està substituint moltes calderes de gasoil, de gas, etc., per calderes de biomassa a Lleida? I podríem parlar de la nostra demarcació en primer lloc? Sí, parlem de la nostra demarcació, doncs el primer que em ve a la ment és el sector primari, no? És evident que Lleida, conjuntament potser amb la zona de Vic, doncs la densitat animal, sobretot a nivell de porcs o a nivell de pollastres, és molt i molt elevada, i evidentment les granges no estan al mig de la ciutat, per tant, allí sí que el promotor, el client, el granger, o bé treballa amb gasoil per climatitzar la seva granja, o bé ho fa amb gas propà. En qualsevol cas, els dos combustibles són molt i molt cars a dia d'avui. Fins a cert punt que ens hem trobat, a nivell inclús d'anècdota, que algun client ens ha comentat que el seu procés, el seu negoci que porta treballant durant els últims 20 anys, perilla pel fet de l'increment dels combustibles fòssils. I quan li plantegeu que la possibilitat d'instal·lar una caldera de biomassa per fer un calentó i rebaixar els costos un 50%, què diuen? Clar, és evident que inclús els números al principi costen de creure. Nosaltres sempre fem un estudi tècnic i econòmic on presentem la proposta d'implantació i presentem també un termini d'amortització del projecte. Sí que és veritat que requereix una inversió inicial elevada, això és així, Santi, però la gran avantatge d'aquest tipus de projectes és que l'amortització és molt i molt curta. És a dir, amb uns estalvis, amb un gap tan important entre la biomassa i el fòssil, fa que realment l'estalvi anual sigui tan alt
que el projecte s'amortitzi en un període de 2 anys i mig, màxim 3. Suposo que aquesta època de crisi que estem vivint encara, perquè molts diuen que n'estem sortint, és possible, però ha fet replantejar a molta gent la possibilitat de mirar d'estalviar més per al seu negoci, ja sigui doncs, amb granges, ja sigui en magatzems, ja sigui en comunitats, etc. No? Correcte. Parlant, continuant amb la nostra demarcació, sector primari, granges, al final el granger moltes vegades, o en la majoria dels casos, està integrat, està lligat a una integradora i per tant el preu de la carn poder no el pot pujar ell. L'última hora el que ha de fer és mirar enrere, d'abaratir costos o per un altre lloc, i no? intentar abaratir costos en la majoria del que es pugui. I evidentment la climatització d'una granja, la climatització d'un hivernacle, la climatització d'una residència d'avis, avui per avui és una partida molt important dins dels costos d'una empresa. Molt bé, després n'anirem parlant d'aquesta qüestió. Hi ha hagut molta polèmica, però, en algunes zones de la plana de Lleida, perquè diuen que les plantes de biomassa, les grans plantes de biomassa per fer energia, doncs contaminaven molt. Això és així o ha canviat la tecnologia de les calderes, de les plantes de biomassa? Correcte, sí. Al final, una caldera de biomassa podríem dir, o la podríem descriure d'una forma molt ràpida, com si fos un foc a terra, però amb molta tecnologia aplicada. És a dir, al final, nosaltres tenim un equip on es provoca una combustió, aquesta combustió passa a través d'un intercanviador, que és en el punt en què els gasos intercanvien tota l'energia a l'aigua, i a partir d'aquí entrem directament al procés, però a la sortida de fums no sortim o no alliberem fums directament, sinó que tots aquests gasos passen per un multicicló de partícules on filtrem tot aquest fum i estem sempre per sota de la normativa que ens marca la Generalitat al territori, que estem per sota dels 50 mil·lígrams de partícules en suspensió per cada norma al metre cúbic. Per tant, al final estem parlant que és una tecnologia que si utilitzem, evidentment, residu forestal, residu agrícola, biomassa llenyosa, les emissions en l'atmosfera acaben sent neutres, perquè aquesta biomassa, el CO2 que alliberem, és el CO2 que ha captat la planta per fer la fotosíntesi. Una altra cosa fora utilitzar un altre tipus de material a l'hora de cremar, no? Correcte. El que passa que, clar, molta gent té molta por de dir, bueno, clar, amb una gran planta que el que vol és fer energia per després vendre-la, igual cremen una cosa i després incrementen també una altra, no? Però, bueno, en tot cas, aquesta seria una altra història i no és el cas del que vosaltres feu, del que vosaltres instal·leu i del producte que subministreu, perquè al fin i al cap, vosaltres, quin tipus de matèria prima subministreu per tal de cremar en aquestes calderes de biomassa? Nosaltres, al final, Santi, el que nosaltres ens definim molt com a diguem-ne, com a enginyeria instal·ladora que implanta el projecte, però en un format de claus en mà. És a dir, com si fóssim una ventallella única. És a dir, al final, iniciem fent el projecte, fent l'enginyeria al detall, implantem la tecnologia, després fem també un conveni de manteniment tant a nivell preventiu com a nivell correctiu, facilitem també la possibilitat del finançament i per últim subministrem el combustible. Per tant, tenim acords amb els principals proveïdors forestals o rematants de fusta de Catalunya i això ens permet tancar aquest cercle i poder-li donar al client final la solució del combustible, ja sigui a nivell de pelet, ja sigui a nivell d'estella forestal, que són els dos combustibles amb els que més estem treballant. Molta gent pot pensar, clar, bueno, sí, però si utilitzem molta massa forestal, aquesta massa forestal, què passa? Que ens dediquem a tallar arbres per dedicar-los a cremar-los després a les calderes de biomassa? Això no és exactament així, no? No, clar, m'agradaria donar una dada, i és una dada totalment empírica, i és que a dia d'avui el 60% del territori català és massa forestal. Un 60%. Un 60%. Per tant, al final, no ens dediquem a tallar arbres per cremar-los, sinó que ens dediquem a gestionar els boscos, que, aprofito per dir, que ajuda a prevenir els incendis. És a dir, netejar el sotabosc. Netejar el sotabosc, netejar les capçades, netejar les branques que realment no es poden aprofitar per fer mobles, per fer esquís, per fer... Per tant, tota aquella fusta que no és aprofitable per a serradora és la que nosaltres aprofitarem per utilitzar i, evidentment, cremar en un equip de biomassa, combustionar en un equip de biomassa. És a dir, això, d'una manera indirecta, contribueix al que tu deies, és a dir, a la conservació i a la neteja del sotabosc de molts indrets de Catalunya que estan bruts, que estan plens d'aquesta massa forestal, de les ventades que es produeixen, de molts arbres que s'acaben morint, etc. I que n'hi ha molt, perquè si estem parlant que un 60% és massa forestal a Catalunya, clar, una de les principals queixes que hi ha al territori per part moltes vegades dels bombers, dels agents forestals, és que els boscos estan molt bruts i això és un combustible per després, evidentment,
es cremin els boscos i que sigui molt fàcil que hi hagi un incendi arreu de Catalunya. I del que estem parlant és que hi ha gent, és a dir, com vosaltres, empreses que es dediquen, perquè diguem que s'està incrementant l'interès d'empreses, de gent que té terrenys forestals per tal de fer aquesta neteja del sotabosc, per tal de dedicar-lo després a la biomassa. No? Correcte, al final no només és una tasca de prevenció d'incendi o de gestió de bosc, sinó que al final, a part de que reduïm moltíssim les emissions en l'atmosfera respecte a combustibles fòssils, al final hi ha una generació de llocs de treball, tant directes com indirectes. És a dir, la biomassa, tenim estudiat que de totes les energies renovables que existeixen, doncs la solar, la eòlica, la geotèrmia, la biomassa és la sostenible que més llocs de treball genera in situ. Per tant, aquesta és una dada també molt important. Sí, perquè és un negoci per molts propietaris forestals i que va increixent en aquest sentit. En tot cas, abans d'anar continuant, com funciona una caldera, per exemple, de biomassa? Ho dic perquè molta gent ho pensa, bueno, clar, però si es cremen estelles que provenen de pins del bosc, això deu generar una cendra, no? Correcte. Quin és el procés de funcionament i després què se'n fa i com funciona actualment? Correcte. El procés d'una caldera o procés de combustió d'una caldera de biomassa, conceptualment podem dir que és molt similar a una caldera de combustible fòssil, com pot ser un gasoil, com pot ser una caldera de gas. Vale? La diferència és que en lloc de que es produeixi una combustió a l'interior amb la mescla del gas i de l'oxigen, que és una mescla perfecta, el que nosaltres tenim és una aportació de combustible a la càmera de combustió, una càmera de combustió que normalment la tenim forrada de panell refractari per augmentar l'eficiència i de la temperatura de dins de la càmera, i tots aquests gasos, és a dir, el resultat de la càmera de combustió, allí es provoca una mescla molt perfecta d'oxigen, al primari, al secundari, aportació de biomassa, per tant hi ha una tecnologia que realment ho engloba. Tots aquests gasos, que és on realment tenim l'energia, passen per un intercanviador, on realment intercanviem l'energia a l'aigua, i els fums surten en l'atmosfera. El residu de la combustió de l'estella, que normalment estarem parlant entre un 0,5 i un 1% de cendra aproximadament, aquest residu s'emmagatzema totalment i d'una forma automàtica amb un calaix de cendres a l'exterior, i aquest calaix de cendres puntualment, una vegada al mes, una vegada cada 3 setmanes, es retira, i en funció de la quantitat de les cendres que generem doncs es fa un pla de residu, o automàticament al final és un residu catalogat com a tal orgànic. Per tant, i molta gent inclús aprofito per dir que l'aprofiten per tirar-lo a l'hort o a les plantes, no? Perquè és un adob perfecte, no? És un adob, sí. Molt bé. Val a dir que les noves tecnologies han ajudat molt a l'hora de dissenyar precisament plantes de biomassa, calderes de biomassa, instal·lacions de biomassa en general. Ho dic perquè molta gent es pot pensar, bueno, clar, i què passa quan es va gastant doncs, això, tot el material que es va acumulant en aquestes sitges? Què passa, que hem d'estar controlant constantment com funciona? Sembla ser que la tecnologia avui en dia permet que fins i tot t'avisi o avisi el qui ha de reposar de material doncs tot això, no? Nosaltres, Santi, el que deies, la tecnologia ha avançat tant que a dia d'avui tenim pràcticament el 95% de les plantes que tenim instal·lades a Espanya, perquè clar, tenim operacions a la zona de Santander, tenim operacions a la zona de Galícia, i per tant la distància és molt considerable, no totes les tenim a Catalunya, i per tant les telemonitoritzem. A través d'un sistema remot visualitzem exactament la temperatura a la qual està l'equip, visualitzem les temperatures de retorn, visualitzem les temperatures de cada procés, i dins d'aquests paràmetres disposem de la sensorització de les sitges. És a dir, al final acabem ubicant una sèrie de sensors capacitius que ens permeten saber en quin estat es troba la sitja, si la tenim al 50%, si la tenim al 60%, si la tenim al 30%, i nosaltres, a través d'una consigna que editarem, ens envia una senyal directament a l'smartphone, directament per mail, o inclús també directament al client, avisant de que la sitja està per sota del 30%, i aquell és el moment per realment avisar el proveïdor perquè porti. Abans parlàvem dels preus dels combustibles fòssils que s'han disparat en aquests últims anys, però clar, on pot pensar, i molta gent també pot pensar, clar, però com més consum de fusta fem, aquest preu també pot pujar. Correcte. Sí, és així. Realment és una de les qüestions, i la realitat és que la bola de vidre no la tenim, per tant no sabem què passarà a futur. Però sí sabem què ha passat en els últims 4 o 5 anys, no? I en els últims 4 o 5 anys és que l'evolució del cost, sobretot de l'estella, que és la matèria prima al final, no? Perquè el pèl·let al final és el resultat de premsar serradura, i vulguis que no, hi ha uns costos inherents
que pot fer que amb el temps acabi pujant una mica més. Perquè hi ha un procés diferent de lo que és l'estrella. No? Hi ha un procés de fabricació, però l'estrella al final és la matèria prima, la que trobem al bosc. La fusta trinxada, no? És que passa per una màquina i surt ja trinxada. És la fusta trinxada, cribada, amb 3 centímetres per 4, amb una granulometria així, i al final aquesta fusta doncs, en els últims 5 anys s'ha mantingut molt estable a nivell de preu. Molt bé. Hem pogut veure que els propers dies 19, 20 i 21 d'aquest mes se celebra a Vic la 4ª Fira de Biomassa Forestal de Catalunya. I sereu presents? Hi anireu? Sí, serem presents. És una de les fires més importants de l'Estat, juntament amb una que es fa a Valladolid a l'octubre aproximadament. I sí, tindrem un stand allí presents, doncs, intentant fer difusió dels beneficis i de les oportunitats reals de que ens presenta la biomassa avui en dia. Perquè vosaltres, Imerteca, heu estat l'empresa lleidatana que ha instal·lat la planta de biomassa més gran que hi ha a Catalunya. Correcte. A dia d'avui tenim un equip instal·lat a la zona de Berga, el rovell de l'ou de la biomassa al final, perquè a la zona del Berguedà doncs, hi ha moltíssims boscos, tant a nivell públic com a nivell privat, i allí hi ha un procés industrial molt i molt gran que es dediquen a fer snacks, es dediquen a fer els ganxets, les crispetes, les patates, no?, amb bossa, i exporten, evidentment, per tota Europa, treballen per molts països, i és una multinacional que tenia un consum molt elevat amb gas natural, perquè ells requerien vapor pel seu procés. Nosaltres hem instal·lat un equip de biomassa, però que no produeix aigua calenta de calefacció, sinó que és un equip de biomassa que té la peculiaritat de que produeix vapor. I concretament és un equip de 5.000 quilos hora de vapor pel procés industrial de Berga. Això els ha suposat també un estalvi important, suposo. Moltíssim. Hem passat d'un consum de pràcticament 400.000 euros amb gas natural a menys de la meitat. Molt bé. Vosaltres fa relativament pocs anys, no?, que esteu d'alguna manera en aquest món. Formeu part o vareu formar part de l'acceleradora Startup de la Generalitat. Aquest fet ha fet rellançar d'alguna manera la vostra empresa? Sí, al final, clar, és aprofitar les sinergies, no? I que també d'alguna forma amb aquest startup a nivell de Catalunya, doncs, ja sigui a nivell de ressò, ja sigui a nivell de publicacions, ja sigui a nivell d'algunes fites que ens hem marcat, doncs, ens ha ajudat moltíssim a poder créixer en els últims mesos. Molt bé. 8 treballadors estaven a l'empresa fa uns anys. Continuen aquests 8 treballadors? Sí, bueno, fa uns anys érem 4, avui som 8, en qüestió de 2 anys sí que hem doblat. Molt bé. I l'objectiu és continuar creixent? L'objectiu és continuar creixent, expandir-nos, internacionalitzar, tot i que realment ja tenim operacions a la zona de Portugal, hem fet alguna operació a la zona de Sud-amèrica, per tant, a poc doncs, intentem expandir-nos a nivell de territori. Molt bé. La biomassa és el futur? Absolutament. Absolutament. És el futur, és un estalvi molt important de cara al client final, de cara al promotor, i al final, avui en dia, poder tenir un estalvi d'un 50% directes als costos d'explotació de l'empresa és molt important. Molt bé, doncs, Isidre Alférez, gerent d'Imertec, t'agraïm moltíssim que ens haguis acompanyat en el dia d'avui per conèixer una mica més a prop què és la biomassa, com funciona, de quina manera funciona i quin estalvi pot tenir de cara al futur per tots aquells que s'ho estiguin pensant o que, si més no, hagin descobert fa poc temps o avui mateix que hi ha una alternativa als combustibles fòssils en aquest cas. Gràcies per haver-nos acompanyat i molts d'èxits. Gràcies a vosaltres, igualment. Que vagi molt bé. Merci. Nosaltres fem una pausa i d'aquí uns minuts, ja saben, tenim tertúlia per comentar moltes qüestions de l'actualitat informativa d'aquestes últimes hores, també d'aquests últims dies, perquè avui ens acompanyen diferents responsables de diferents sindicats agraris. Estarà amb nosaltres el Josep Maria Companys, en Pere Roquer, en Manel Simón i en Joan Carles Massot. I a més parlarem, com no, de les exportacions, que sembla ser que estan anant molt bé i que s'espera que vagin també molt bé aquest 2015. En parlarem d'aquí